Benvinguts, avui marxem cap a Vilassar de Dalt i és que tenim una casa adossada que us encantarà. Un total de 80 metres quadrats de superfície amb 3 habitacions, un bany, menjador amb cuina integrada i a més un pati de 40 metres quadrats. Anem a veure-la. Primer de tot us mostrem l'ampli pati amb moltes possibilitats per a continuació ensenyar-vos el terrat. Entrem a l'espaiós menjador amb cuina integrada i, a més, llar de foc. Inclou un total de 3 habitacions, totes elles exteriors. I a banda, al pati es podrien fer més habitacions si així ho desitgen. Si vols més informació, si vols fer una visita, com sempre us dic, no us ho penseu més i poseu-vos en contacte amb nosaltres. Gràcies i benvinguts a Urbènia Serveis Immobiliaris.